Benvinguts al tercer acte del cicle La cultura del vot. Avui parlarem d'un tema que és, jo penso, l'interès de tothom, raó per la qual hi ha una concurrència nodrida, que és la democràcia al segle XXI. I penso que la democràcia és com aquestes coses. Em recorda una mica el conte aquest de Luigi Malerba, no? Que el paisatge aquest urbà que es va gastant a mesura que els turistes el van contemplant. Jo penso que això de la democràcia ho tenim molt clar quan comencem a mirar-nos el panorama i després comencem a veure coses que ens van difuminant la idea. Llavors, per veure-hi més clar, hem convidat dues eminències, dos senyors doctors, el doctor Miguel Pérez Moneo de la Universitat de Barcelona i el doctor Jordi Baquer, que és el director de l'Open Society Foundation, que és la fundació del senyor Soros. Començarà parlant el doctor Pérez Moneo, aleshores començo presentant-lo amb ell, estic criant massa fort. És llicenciat en Dret per la Universitat de Valladolid, va fer un màster al Centre d'Estudis Polítics i Constitucionals a Madrid i es va doctorar a la Complutense a Madrid. Dona classe a la Universitat de Barcelona des de fa 5 anys. 10. Perdó? 10 anys. Jo soc de lletres, això és números, ho tinc complicat. Des de fa 10 anys, perdó. I s'especialitza en els temes que ens han aplegat aquí aquesta tarda, temes molt interessants com la selecció de candidats pels partits polítics, com fer per dissoldre partits polítics, i penso que tots se'ns acudirien un parell o tres de noms de partits polítics que caldria dissoldre, i temes com el dret d'asil. Aleshores m'aturo aquí, no dic més bestiases i li dono la paraula al doctor Pérez Moneo. Moltes gràcies per haver vingut. Moltes gràcies per tenir-me. Per mi és un plaer estar aquí, sobretot tenir un públic que vulgui xerrar de coses que quan jo començo a parlar a casa tothom fuig. O sigui que moltes gràcies també per la seva amabilitat, per venir probablement no a escoltar-me a mi, sinó a escoltar a la resta de ponents. Tot i que dic que porto 10 anys a la Universitat de Barcelona fent classes, passaré al castellà perquè és l'idioma en el que m'he preparat l'exposició per una qüestió de mandra. Més que res perquè és en l'idioma en el que normalment publico. La idea de esta charla era hablar sobre los retos que se plantean para la democracia europea en el siglo XXI. Claro, cuando te llega un correo electrónico con esta premisa, pues uno se asusta porque dice, ¿yo qué le voy a decir? ¿No? A pesar de que me hayan tildado de eminente, en absoluto, ¿no? Uno se dedica buenamente a ir estudiando pequeños problemas con la esperanza de que cuando ya al cabo de los años tenga una visión más global de cuáles son los problemas. Y por lo tanto pedí una aclaración y básicamente la cosa era ver cómo podíamos hacer frente a una amenaza para la democracia representativa, para una oportunidad para algunos ciudadanos de encontrar un sistema político más amable o que les resultara más satisfactorio para la consecución de sus intereses, a propósito de la situación de crisis económica y financiera que estamos viviendo y que ha sido protagonista de los últimos años. Bien, pues esta crisis económica y financiera, esta situación de enorme desempleo, esta dificultad de acceso al mercado laboral de jóvenes y de no tan jóvenes, estas menguadas prestaciones sociales que además funcionan casi como un Robin Hood perverso, ¿no? Porque quita a los que no tienen para dárselo a los que tienen, han puesto de relieve ciertas carencias de nuestro sistema político, ¿no? Algunas de ellas son muy palmarias, ¿no? En Cataluña, como pueda ser una merma de legitimidad democrática de nuestra Constitución o de la función de integración política que tiene este documento. Ha perdido un tinte de autoritas una parte de nuestras instituciones representativas y de nuestras instituciones políticas y ha vuelto a poner sobre la mesa un tema que va apareciendo recurrentemente, que es el tema de la crisis del parlamentarismo y del sistema representativo, ¿no? Hace unos años, hace ya pues, probablemente 5 o 6 años, las calles se llenaban de personas que denunciaban una separación entre ciudadanos y representantes políticos, ¿no? Incluso en el lenguaje a día de hoy se ha incorporado una diferencia entre ellos y nosotros, la casta, la trama y los ciudadanos. Hay una escasa participación de los ciudadanos en la política, ¿no? A pesar de que va incrementándose, como suele ocurrir en tiempos de crisis económica, un interés ciudadano por la política. Criticamos la falta de transparencia en el funcionamiento del gobierno, criticamos el excesivo peso de los partidos políticos en nuestro sistema,
denunciamos las barreras que se plantean a la participación de los ciudadanos y que nos impiden desarrollar al máximo todos nuestros anhelos de autogobierno. Se hace claro, por lo tanto, que existe una tensión entre un ideal democrático que teníamos de cómo iba a funcionar la organización de nuestra sociedad y la realidad de nuestro sistema político. Pues ante esta situación se ponen sobre la mesa alternativas participativas o asamblearias, incluso como alternativas a la organización de nuestro sistema a través de una democracia representativa, ¿no? Consideran que tenemos que evitar que nuestros representantes, que son casi una especie diferente de la nuestra, tenemos que evitar que nuestros representantes decidan sobre todo tipo de asuntos. Hay determinadas cuestiones, hay determinadas competencias que tienen que volver al pueblo, que tenemos que decidir nosotros directamente. Entre otras cosas, piensan que la soberanía popular va a ser una fuerza redentora, ¿no? La capacidad del pueblo de decidir directa y libremente sobre los asuntos que más le interesan va a garantizar pues, una mayor felicidad de la población en su conjunto o una mayor satisfacción de los intereses personales de cada individuo. Bueno, mi planteamiento no va a ser defender esta propuesta, sino que va a ser plantear mecanismos que podrían mejorar la calidad de nuestro sistema democrático, pero sin abandonar la base que sustenta nuestro sistema democrático, que es la base de la representación política. ¿De acuerdo? Ya me imagino que algunas cosas sobre mecanismos de participación, si llegara a los extremos que yo he mencionado, me imagino hablará el doctor Baqué. Bien, también tengo que partir con una pequeña prevención, que es obvio que no nos podemos plantear que los retos que tiene nuestro sistema democrático representativo se van a solucionar con una actuación en un determinado sistema. Es decir, no hay un problema que sea la clave de todos los males que aquejan a nuestro sistema representativo, sino que normalmente lo que tenemos que hacer es un acercamiento mucho más global, mucho más sistémico y mucho más exigente con la calidad de nuestro sistema democrático. Por lo tanto, pues nos hará falta mayor transparencia en la forma de toma de decisiones, nos hará falta una reforma de cómo funciona nuestro Parlamento, nuestros parlamentos en plural, nos hará falta identificar problemas en nuestro sistema electoral, nos hará falta prestar atención a los reglamentos parlamentarios y en cada una de estas posibles reformas que se puedan hacer, que además hay que mirarlas de una manera global, hay técnicas participativas que pueden ayudar. Por supuesto, el hecho de que queramos profundizar en la democracia representativa no quiere decir que las técnicas participativas tengan que alejarse. Lo único que yo defiendo es que las técnicas participativas no se han de construir como una alternativa al Parlamento, al sistema representativo, sino que se han de construir como un complemento al sistema representativo para fortalecerlo y para democratizar lo que tiene de aristocrático o de elitista el sistema de representación política. Y probablemente algunos de ustedes pensarán que estoy yendo mucho más atrás en el tiempo que ese siglo XXI que aparecía como título de las intervenciones. Pero es que yo creo que hay que recordar de dónde venimos en la democracia representativa para resaltar qué es lo que tiene de positivo para la organización de nuestro sistema político e intentar poner el eje en qué elementos tienen que ser susceptibles de mejora. ¿Por qué? Pues porque, queramos o no, la representación política va a seguir siendo necesaria. Porque nosotros tenemos una sociedad que es grande, que es compleja, que es densamente poblada, que dificulta mucho la participación directa de los ciudadanos en los asuntos públicos. Es cierto que tenemos sistemas técnicos que lo pueden facilitar, pero además tenemos una sociedad que cada vez es más compleja y, por lo tanto, el tiempo que va a requerir a cada uno de los ciudadanos poder preparar su participación en la adopción de las decisiones políticas que corresponden a la sociedad va a ser excesivo. Y como hacemos con otras esferas o con otras parcelas de nuestra vida, hemos decidido profesionalizar la adopción de decisiones políticas. Yo no tengo una vaca en mi casa. Yo bajo a comprar la leche al supermercado o a los ultramarinos que tengo debajo de casa, igual que no tengo una tomatera, bajo al frutero, ¿no? Pues cuando tengo que hacer frente a la adopción de decisiones políticas, no lo hago yo, sino que lo hace
mi representante político. Pero claro, como queremos garantizar esa idea de que el gobierno de los asuntos públicos es del pueblo, lo que necesitamos es un mecanismo, y es la elección periódica de representantes, que nos facilite ese control sobre lo que va a hacer el representante. Le da un mandato para que actúe en nuestro nombre y en nuestro beneficio, y al mismo tiempo va a ser una ocasión para que rinda cuentas sobre si está satisfaciendo ese interés que le hemos encargado que satisfaciera. La contrapartida de este sistema democrático representativo es que vamos a tener una tendencia aristocratizante o elitista en principio, porque vamos a dejar la decisión de los asuntos públicos en manos de un pequeño grupo de ciudadanos a los que consideramos más informados, que van a tener una mejor capacidad por el tiempo que tienen a su disposición para prepararse la participación en los asuntos públicos. Y ojo, este sistema de democracia representativa se basa sobre todo en la satisfacción de los intereses particulares, ¿de acuerdo? No se basa tanto en que vamos a conseguir un bien común preexistente y que entre todos podemos describir, sino que se va a basar en la satisfacción de los intereses de cada uno. Y yo, según me estaba preparando esta conferencia, estaba pensando, esto es como cuando intentamos decidir con los compañeros de trabajo, con los que tengo una buena relación, pero tampoco son mis amigos íntimos, dónde voy a cenar. Y si dicen un sitio que no me gusta, no voy a la cena, ¿no? ¿Por qué? Porque mis intereses particulares van a privilegiar sobre esto, ¿no? Mientras que si fueran mis amigos íntimos, me da igual dónde vayamos a cenar, porque lo que quiero es estar con ellos. Y por lo tanto, independientemente, o sea, soy capaz de hacer una renuncia por conseguir ese bien común, que es el mantenimiento, ¿no?, de la cohesión y de la vinculación con el grupo. Pues más o menos sería esta idea, ¿no?, de que lo que queremos es satisfacer nuestros intereses particulares, y el bien común es algo al que se puede llegar o no, porque no necesariamente preexiste. Pues bien, la clave entonces del sistema representativo va a estar en esa elección periódica de representantes, que va a suponer una autorización para que actúen en nuestro nombre y en nuestro beneficio. Ojo, porque lo que nosotros buscamos del representante político no es que se coloque en nuestro lugar. Es decir, no es que tome la decisión que tomaría yo, sino que lo que queremos es que tome la decisión que más me beneficia. A veces incluso sin que yo sepa cuál es esta decisión o cuál es esta postura. Imagínense que ustedes tuvieran que decidir sobre el reparto del espacio radioeléctrico para las licencias de televisión por cable. Pues a mí, si me viene alguien y me formula esa pregunta, me llevaré las manos a la cabeza y saldré espantado. Lo que querré es que alguien se haya leído todos los informes técnicos y tenga la capacidad de tomar esa decisión pensando qué es lo que más me beneficia a mí, y no colocándose en mi lugar, porque no me hace falta que salga corriendo. Y, obviamente, que pueda rendir cuentas periódicamente de la actuación que ha tomado. Y esta rendición de cuentas, por un lado, está a través del sistema electoral periódico, pero después también la vamos a poder ejercer a través del ejercicio de nuestros derechos fundamentales, que son, ¿no?, una pieza fundamental de un sistema democrático representativo. Una opinión pública libre, un libre debate de ideas, como estamos haciendo aquí, derecho de reunión, derecho de manifestación, etc. Fíjense qué éxito ha tenido la democracia representativa, que yo creo que pueden compartir conmigo que tenemos una sociedad civil en algunos puntos del territorio más fuertes que en otros, pero que podríamos decir que es normalmente pasiva, y solo cuando se producen ciertos elementos muy intensos se moviliza, pero no está siempre movilizada. ¿Por qué? Porque funciona, porque ya tenemos que nos está satisfaciendo los intereses y no somos nosotros los que tenemos que tomar las riendas de la vida. ¿Y por qué funciona la democracia representativa? Pues básicamente porque han aparecido los partidos políticos que nos han facilitado todavía más la representación política. Nos la han facilitado hasta el extremo de que no tenemos que tener una postura sobre todos y cada uno de los asuntos que están puestos sobre la mesa, sino que con que conozcamos relativamente, ¿no?, la trayectoria del partido político, sus principios ideológicos fundamentales, los valores en los que se fundamenta, ya tenemos suficiente para hacer la elección de quien queremos que nos represente. Y esa es la clave, ¿no?, o el éxito que ha tenido el sistema representativo. Claro, ¿cuál es el problema? Que los partidos políticos
bueno, pues una vez que han conseguido esa satisfacción de esos intereses, ¿no?, individuales, han ido más allá y han querido colonizar otros espacios. Y no se han contentado simplemente con dar respuesta a las necesidades representativas que nosotros teníamos, sino que han terminado colonizando otras instituciones que no funcionan con esta lógica representativa. El Tribunal de Cuentas, el Tribunal Constitucional, el Consejo General del Poder Judicial, o incluso van más allá, intentan colonizar espacios de la administración que deberían ser técnicos, el Canal Isabel II, etcétera, etcétera, ¿no? Se produce este exceso que obviamente no está en la raíz de la democracia representativa, esto es una patología. Pero, ¿cómo consiguen tanto poder los partidos políticos? A través de un elemento que es bidireccional, que es la disciplina de partido. La disciplina de partido podrían pensar ustedes que es uno de los grandes males que asola nuestra sociedad, pero al mismo tiempo era la pieza que nos permitía que los partidos políticos hicieran esa función representativa, porque permitía que la actuación de los representantes parlamentarios estuviese coordinada, fuera fácilmente visible, fácilmente identificable por los electores e incluso que fuera electoralmente castigada, porque la disidencia política, si no, no la podemos castigar. Si alguien se separa con nuestro sistema actual, estoy hablando de nuestro sistema de listas cerradas y bloqueadas con un sistema electoral proporcional. Si alguien se separa de la disciplina parlamentaria, no tenemos capacidad para decir que ese señor o esa señora lo ha hecho bien o lo ha hecho mal, porque nuestro voto es muy prisionero de ese sistema electoral. Y de hecho, la actuación de los partidos de masas ha producido efectos que a día de hoy se están reclamando. Por ejemplo, los partidos de masas han cambiado el perfil de los representantes políticos. Gracias a los partidos de masas y la democracia representativa, los representantes son ciudadanos como nosotros y no son los notables, los nobles, los altos burgueses que tenían tiempo para dedicarse a la política. Son pues el compañero de la fábrica, es mi compañero profesor de universidad, es la enfermera del hospital al que voy. ¿Por qué? Porque como es el partido el que ostenta la representación y el que ejerce esta función, no hace falta que sean personas especialmente significadas o vinculadas. Claro, como contrapartida ha aparecido el político profesional. Ha aparecido el político profesional, que es aquel que no tiene más modo de vida que la política y, por lo tanto, para continuar con su estilo de vida necesita, ¿no?, plegarse a los designios de su grupo político. Les decía, la disciplina de partido funciona en dos direcciones. Nos permite utilizar a los partidos como elementos representativos y después al mismo tiempo merma la autonomía que tienen los representantes políticos y por lo tanto a veces nos resulta insatisfactorio que ante claras situaciones de injusticia no se produzca una revolución en las filas de algunos partidos políticos. Y después, por último, los partidos de masas, partidos que son la clave de un sistema representativo que puede tener como ideal el Parlamento, han provocado otro efecto que han escorado el Parlamento del sistema institucional, porque tenemos la sensación que el Parlamento es el gran teatro. Es el gran teatro donde se formaliza una representación que se ha ensayado puertas cerradas para adentro, de forma opaca y que simplemente se teatraliza, ¿no? Y de hecho vemos cómo cada vez más las grandes decisiones se toman en sede ejecutiva, no se toman en el Parlamento, sino en los gobiernos. Es a los gobiernos a los que hay que convencer de determinadas medidas y no a los parlamentarios. Pues bien, a pesar de toda la progresiva democratización, ¿no?, y de las olas de democratización que ha tenido el sistema representativo, todavía lo consideramos insatisfactorio para las demandas de conseguir una sociedad democrática avanzada. Yo, en una de las obras que mencionaba Estefan cuando me presentaba, me había planteado estudiar el proceso de selección de candidatos electorales como una de las piezas de la democracia representativa que podían ayudar a democratizar los mecanismos de representación política. Es obvio que la selección de candidatos es una de las piezas a través de la cual los partidos políticos construyen su situación de dominio de sus representados. No sé si se acuerdan ustedes de la famosa frase de Alfonso Guerra, ¿no? Quien se mueva no sale en la foto, ¿no? Es decir, si ustedes no se pliegan, ¿no?, usted parlamentario no se pliega a mis designios, no me hace falta ni siquiera arrojarlo a las fauces del electorado, simplemente no le pongo en la lista electoral y ya he destrozado su modus vivendi, ¿no? Pues me parecía que a través de este replanteamiento de la selección de candidatos era una de las maneras en las que podíamos dulcificar unas de las tendencias oligárquicas, una de las tendencias hacia la partitocracia que se estaban generando en nuestro sistema de democracia representativa.
y por lo tanto dábamos otra posibilidad de ajustar cuentas entre el electorado y los representantes. Pero la vida interna de los políticos va más allá de la selección de candidatos. También podríamos plantearnos cómo elaboran los programas electorales, cómo construyen las ideas o las acciones que van a poner sobre la mesa en el Parlamento, en la negociación con otros grupos parlamentarios. Y así hemos estado estudiando en un grupo de investigación en el que participaba qué papel tenía la ciudadanía en la elaboración de propuestas políticas de los partidos políticos. Mínimo, ya les adelanto, mínimo, pero sí que había partidos políticos que tenían una mayor preocupación en dar entrada en una deliberación, en una discusión a los ciudadanos para poner a prueba esa situación. Podemos mejorar la representatividad, el cómo trasladan esas visiones de la sociedad los partidos políticos y los representantes en general, a través, por ejemplo, de la ley electoral, obligando a que se produzcan debates electorales, de tal manera que podamos ver un intercambio de posiciones, o a través de campañas electorales dialogadas, es decir, paneles ciudadanos en los que se pueda discutir con los candidatos las distintas propuestas que defienden, a través del fomento institucional de la participación, algo que, por ejemplo, se defiende desde Cataluña, pero que, sin embargo, en la LOREG, en la ley electoral estatal, no cabe, o yendo a reformas sustantivas de nuestro sistema electoral, mejorando la proporcionalidad o intentando buscar la personalización de nuestros representantes, bien a través de la apertura de listas electorales, bien a través del desbloqueo, ¿no? Permitirnos poner casillas en el nombre de los candidatos. Podemos mejorar cómo funciona nuestro Parlamento. Por ejemplo, intentando que sean un poco más espontáneos los parlamentos y que no sea una sucesión de discursos leídos, ¿no? Que parece que están hechos más de cara a la galería que no para intentar convencer al que está enfrente de algún tipo de posición. Intentando dar entrada a los ciudadanos en el Parlamento, estableciendo canales de comunicación entre ciudadanos y parlamentarios con cosas que ya se hacen en algunos parlamentos autonómicos, como por ejemplo las comparecencias ciudadanas. Cuando se va a hablar de una ley de vivienda, por ejemplo, se llama a determinadas organizaciones sociales para que comparezcan y digan cuál es el motor, cuál es el eje de su campaña. Y sobre todo, y yo creo que esta era la idea principal de mi exposición, intentando rebajar unas expectativas, a veces poco realistas, respecto de la participación y de la representación política en un contexto de la democracia de masas. Decir que, cuidado, porque nuestro representante no es nuestro sirviente, no es nuestro embajador, sino que su función es intentar articular intereses contradictorios que a veces tenemos nosotros mismos, porque yo soy el primero que tengo un interés en que haya mejores escuelas públicas y que no tengo claro si querría pagar más impuestos, ¿no? Y ambas cosas son contradictorias, pero las quiero y las quiero al mismo tiempo. Y a veces nuestros representantes tienen que tomar unas decisiones que se apartan de los deseos que nosotros hayamos podido expresar en las urnas, pero que responden, queremos creer, a decisiones mejor informadas o con una visión de conjunto. Pues aquí habría que exigir al representante, como es obvio, una mayor pedagogía a la hora de explicar cuáles las razones que le llevan a apartarse de este compromiso inicial. Pero la representación no es una cosa que solo atañe al representante político, porque nuestro sistema representativo es un sistema representativo que tiene más actores que el representante, que nuestro diputado, que nuestra senadora, sino que también los medios de comunicación hacen una función de comunicación y de engranaje, de transmisión, y les tenemos que pedir que actúen con las normas deontológicas que esperamos de los medios de comunicación. Existen grupos de interés que tenemos ganas de identificar y de saber cómo están participando en nuestro sistema representativo. Tenemos unas encuestas públicas que también condicionan las líneas que van a seguir nuestros representantes políticos, nuestros dirigentes. Y, por último, no solo tiene que haber cambios normativos, no solo tiene que haber cambios institucionales, sino que tiene que haber también un propio replanteamiento del papel de la sociedad. Es decir, todas estas reformas pueden hacerse, pero si no vienen acompañadas de un fortalecimiento de la sociedad civil,
si no vienen acompañadas de una organización de la sociedad, de la aparición de movimientos sociales, caerán en saco roto. Porque a fin de cuentas, los principales interesados en que se produzca esta mejora de la representación política somos aquellos de cuyos intereses estamos hablando, que somos todos y cada uno de los ciudadanos. Muchas gracias. Constato que té un rellotge biològic, aquest ponent. Un rellotge biològic, fantàstic. No he hagut de dir res. Bé, passem al doctor Jordi Baquer. El doctor Jordi Baquer és aquí de casa nostra, però va marxar lluny per estudiar, primer a Bellaterra, per llicenciar-se, i després encara més lluny a Bruges. Ha fet el màster millor, cal dir-ho així, de dret de la Unió Europea a Bruges. Després es va doctorar a Londres, va treballar 5 anys a la Secretaria d'Exteriors, va participar en un grup que trobo molt divertit, un joc de mots que es deia EU4Cs, no? Que vol dir preveu, però que també vol dir 4 mars, que era un grup que se suposa, no sé si se suposa o realment, veia quin impacte tenien les polítiques de la Unió, les polítiques comunitàries en 4 zones marítimes, la Bàltica, la Mediterrània, la Càspia, el Mar Negre, no confondre amb el Chapatote. Després va passar pel CIDOP, com a investigador primer, com a director després i de redactor en cap de la seva revista, i actualment, com he dit al començament d'aquest acte, és el director d'Open Society Foundation per Europa. I ell parlarà de tot el que el doctor Pérez Moneo n'ha parlat, que és barricades, pobles prenent la política en les seves mans, i ara ho sentirem. Gràcies. Gràcies, sí. Jo vaig començar una carrera acadèmica, vaig fer un doctorat, però fa molts anys que no soc, dono alguna classe, però no soc bàsicament professor. I el que faig sobretot és treballar amb activistes. La nostra fundació el que fa és donar suport a activistes. I visc en un espai de bastanta polèmica i per tant no me n'escaparé d'aquesta polèmica. Vagi per davant que estic molt d'acord amb el que ha dit el doctor Pérez Moneo en general, però jo li trauré una mica de punta. No per fer la comèdia, sinó perquè penso que se n'hi ha de treure una mica de punta a la democràcia representativa i perquè es poden millorar les coses. Sí que els demanaré una cosa. Jo parlaré de moltes coses i les vull portar a una dimensió europea. No a parlar de Brussel·les, però a parlar de coses que passen a molts països d'Europa. Serà molt difícil per vostès no estar pensant en clau catalana tota l'estona, però jo els demano que ho intentin, perquè crec que veuran que val la pena. Serà difícil quan parli de referèndums, que no ens vingui al cap el referèndum d'aquí, però tanmateix jo crec que val la pena fer l'esforç. I per què val la pena fer l'esforç? Perquè aquesta democràcia representativa, que jo també penso que és el millor que tenim com a sistema de govern de moment, és obvi que està en un moment de crisi, no només per la crisi econòmica, bastant abans. Ja teníem un problema que un politòleg irlandès, en Peter Mair, va descriure com a buidatge de la democràcia, és a dir, l'arquitectura institucional segueix sent-hi sencera, però s'ha anat buidant. Buidant de què? Buidant de participació, buidant d'entusiasme, buidant de confiança, buidant dels elements que de fet són bàsics en aquesta vivència democràtica. I aquest buidatge que s'ha anat, diguem-ne, reflexant en menys taxes de participació, menys taxes de militància en els partits, menys mobilització en els sindicats, etc. En part s'ha de resoldre millorant la democràcia representativa, com parlava el doctor Pérez Moneo. En part, penso, es pot millorar amb altres maneres de fer democràcia. I això és el que jo parlaré ara. Començant per una paradoxa, que és que la democràcia representativa amb el temps ens ha portat a parlaments molt poc representatius. A parlaments d'advocats, funcionaris, economistes. El Parlament suec, als anys 20, si haguessin vist la llista dels representants i dels seus oficis, haguessin trobat 2 sabaters i un mariner i 3 obrers de fàbrica i un capatàs i un empresari, tot això. Al nostre Parlament, si vostès ara miren el que han fet les persones, i no tant la carrera que han estudiat, tot i que la carrera que han estudiat molts haurà estat dret, o potser ciències polítiques com a molt, però si on veu allò que han fet a la vida, moltes persones o només han fet vida política o han fet una vida molt directament lligada o bé al món del dret o bé al món de l'ensenyament universitari o bé d'una manera o altra al funcionariat. Jo crec que això demostra algunes febleses de la democràcia representativa. Per què ens han de representar persones tan diferents a com és la societat en global? Bé,
hi ha diversos tipus de resposta i jo el que volia fer és, amb grans pinzellades i amb tota la intenció de després debatre-les amb vostès, parlar-ne d'algunes i com no són solucions tan fàcils com semblen a primera vista. Comencem per aquestes idees de democràcia directa i democràcia participativa, i després també aniré a unes idees potser menys conegudes de democràcia deliberativa. I per començar forts, comencem pel referèndum, que és la gran, diguem-ne, aposta de democràcia directa. Va per davant de dir que el referèndum forma part intrínseca d'algunes cultures polítiques democràtiques, en alguns casos de fa molts anys. Potser allà on més és Suïssa, és molt conegut. Però hi ha també altres casos, en política local als Estats Units hi ha molts referèndums, local i dels estats, no a nivell federal, però a nivell més local és una eina molt utilitzada. Itàlia té una enorme tradició referendària, Irlanda és un país amb gran tradició. Per tant, estem parlant de països on això forma part de l'engranatge polític des de fa molts anys. I el referèndum té avantatges òbvies. És directe, és clar, hi ha algun referèndum que les preguntes són una mica enrevessades, però en general és clar, i en principi té l'avantatge que dona una decisió concloent, que no es queda en l'aire, i per tant té, diguem-ne, un cert atractiu. Deixin-me que els diguin algunes coses que a mi no m'agraden dels referèndums. La primera és que de gairebé tots els referèndums en països sense molta tradició referendària, no a Suïssa, ni a Irlanda, ni a Itàlia, sinó en altres països, a Holanda, per exemple, o a Hongria o altres països, moltes vegades els referèndums no són sobre la pregunta. Per exemple, el referèndum de la sortida de la Unió Europea del Regne Unit, sabem, per certesa, diguem-ne, demoscòpica, que per molta gent era un referèndum sobre la immigració. No era un referèndum sobre ser membres de la Unió Europea. El referèndum sobre la Constitució Europea a França el 2005 sabem que va ser un referèndum de popularitat del govern. No va ser un referèndum sobre la Constitució Europea. Sabem que el referèndum que va haver al març de l'any passat a Holanda sobre l'acord comercial entre la Unió Europea i Ucraïna era un referèndum sobre si ens agrada o no ens agrada la direcció de la Unió Europea. Per tant, posem en una pregunta que ens sembla molt clara, però llavors la gent està responent a coses molt diferents. I amb aquest resultat, el referèndum té, el que jo crec que és el problema, és que a vegades es fa servir, sobretot el que ha guanyat, ho fa servir per silenciar i deslegitimar a qui es vulgui oposar en aquest resultat. Perquè, clar, si un fa un referèndum i el 50% més una persona diuen que no o diuen que sí, llavors pot dir, és que vostè, si continua defensant la posició que a vostè li sembla la correcta, no és un demòcrata. Jo crec que això és una mentida. Una de les coses importants de la democràcia és la capacitat de corregir les decisions. No és que decidim un cop i ja han decidit per sempre. La democràcia és decidir constantment. Però el referèndum té aquesta virtut de terme absolut, tancar debats. I això és problemàtic. Per últim, jo sempre dic, i això sé que no em faig gens popular, que jo crec que qualsevol referèndum que es tanqui en menys d'un 60-40% del resultat, en realitat el missatge no és el poble ha parlat fora de la Unió Europea o el poble ha parlat ens quedem a dins. El missatge és hi ha un espai per entendre's. Aquesta societat està molt a prop d'entendre's si s'ha quedat 51 o 49%. Per tant, senyors que ens proposen la pregunta, tornin a la taula i treballin un altre cop. Aquesta no és la manera que s'interpreta. El que guanya diu, he guanyat per un vot i ja està. Clar, si això és una elecció no passa res perquè hi ha uns mecanismes de control i hi ha una repetició regular, però si això és una decisió important, sí que passa alguna cosa, perquè estem decidint i sabem que potser si no hagués plogut a Londres el dia que hi va haver el referèndum, potser hagués guanyat. I clar, jo penso que decidir una cosa tan important per si ha plogut a Londres potser no és ideal. Bé, un altre mecanisme que s'ha fet servir molt són les consultes ciutadanes, que són cosines germanes dels referèndums. No és posar una decisió en mans de tothom
i ja està, però sí que és a vegades amb multiresposta, a vegades només amb dues, posar una mica preguntes a la ciutadania per saber quin és el seu sentiment. Bé, jo crec que s'ha d'anar molt en compte i ara els explicaré un exemple de per què s'ha d'anar tant en compte. L'exemple és la Hongria de Viktor Orbán. La Hongria de Viktor Orbán ha fet en els darrers anys 3 grans consultes ciutadanes. La primera és la consulta ciutadana sobre la Constitució, que pel que va servir principalment va ser per deixar tots els partits de l'oposició fora del debat constitucional. En lloc de parlar amb els altres partits que pensen diferent, Viktor Orbán va fer la seva proposta, la va passar en una consulta a tothom i ja està. Segona consulta va ser la consulta sobre la immigració. Jo la consulta sobre la immigració d'Orbán sempre la comparo amb el mateix. La consulta sobre la immigració d'Orbán, pensin que estem parlant d'un país d'emigració, d'on se n'està anant la gent a grans quantitats. Pràcticament el 7 o 8% de la població se n'ha anat en els darrers anys per la crisi econòmica. Doncs bé, en aquest país el govern envia un qüestionari a totes les cases del país preguntant per la immigració, amb preguntes molt tendencioses. Si vostès demà al matí els arribés un qüestionari del govern que els hi preguntés: vostè creu que la nostra seguretat nuclear està ben garantida i que estem preparats en cas d'un gran accident? Vostè està tranquil que podríem seguir menjant els nostres productes si hi hagués un accident nuclear? Jo no sé si avui vostès estan preocupats per la seguretat nuclear, però jo els puc garantir que demà, quan rebessin aquest qüestionari, tots hi estarien. Perquè aquest qüestionari no està fet per saber la seva opinió, està fet per crear un estat d'opinió. I ara l'última consulta, com a nom, té Aturem Brussel·les. Una consulta, que ja com a nom té Aturem Brussel·les, ja ens demostra els perills. És un exemple extrem i es poden fer consultes amb molt bona intenció, però jo el que penso és que els mecanismes de participació, representació i presa de decisions s'han de fer a prova de Trump. Que un ha de tenir un sistema polític que si el Donald Trump o la Marine Le Pen guanya les eleccions, això no es converteixi en un poder autoritari. I la consulta, per exemple, no està feta a prova d'Orbán, perquè està demostrat que l'ha sabut manipular molt bé. I és un dels problemes amb els processos participatius més directes, que són molt, molt, molt vulnerables a la manipulació. Un altre mecanisme del que s'ha parlat és la desrepresentació. Què és la desrepresentació? Doncs és una idea interessant que és de dir, davant de cada vot d'una certa llei s'obrirà via internet la possibilitat de que cadascuna de les persones del país pugui reclamar el seu vot de tornada. Imaginem-nos que, per dir moltíssim, el 20% de la població reclamés el seu vot. Doncs en aquest cas, el vot dels parlamentaris comptaria 80 i el vot d'aquestes persones directe comptaria el 20%. I per tant aquestes persones votarien directament. I llavors dius, escolti'm, jo en general ja compto en que vostè en sap més que jo d'espai radioelèctric, però sobre l'eutanàsia jo ja sé molt bé el que penso i no cal que em representi. Sona bé, però té problemes importants. Primera, redueix el parlamentarisme al vot. En un Parlament hi passen moltes més coses que no una votació. Hi ha debats, hi ha compareixences, hi ha transaccions. Si un només es pensa que el Parlament no és arribar i votar, llavors sí que té sentit aquest sistema, però és que el Parlament és molt més que això. Després té un altre problema, que és que grups organitzats, per exemple, a través de religions, són molt potents amb aquest tipus de coses. Llavors sempre hi hauria un cert tipus de sectors que guanyarien i s'estaria donant a actors no polítics un pes molt gran dins de la política institucional. Seguint amb aquests mecanismes de participació, potser esmentar-ne un per conegut, el dels pressupostos participatius. Moltes ciutats van començar a Porto Alegre, al Brasil, ja fa molts anys, i moltes ciutats ara l'han adoptat, una versió o altra del pressupost participatiu. Ara mateix, per exemple, París, també per no quedar-nos sempre amb això d'aquí, París el 5% del seu pressupost es tria per pressupostos participatius. Però a París 67.000 persones participen, el 3% de l'electorat.
Llavors, creem la il·lusió d'una participació i, evidentment, un 3% de l'electorat és molt més que els 40 o 50 regidors que pugui tenir París, però és molt menys que el tot. Llavors s'ha de vigilar amb quina mena d'il·lusió òptica, sobretot per saber qui són els que participen, que solen ser persones d'un cert perfil socioeconòmic, associatiu i fins i tot ideològic. I llavors, clar, dona resultats, no? Quan Saragossa, per exemple, va començar-ho a fer, doncs es trobaven amb què? Amb que es feien propostes fora del marc competencial de l'Ajuntament, perquè les persones no saben què és de l'Ajuntament, què és de la Diputació General d'Aragó, què és de l'Estat, que es feien que les associacions que tota la vida havien treballat alguns temes, per exemple les associacions de veïns, es trobaven que la seva expertesa era completament ignorada i per tant l'única expertesa que es valorava era la de l'administració, totes les altres entraven a la pila de la participació, el monopoli, diguem-ne, de l'expertesa quedava en mans de l'administració i bé, altres coses, no? Coses que en un districte s'aprovava una mesura que la mateixa mesura no s'aprovava en un altre districte, i cosa que generava unes desigualtats per a districtes que no semblen raonables. Això per dir que les solucions participatives i de democràcia directa són interessants, són importants, poden complementar la cultura representativa, però són fàcilment manipulables, han d'estar molt ben incardinades amb els mecanismes representatius de rendició de comptes i d'equilibris de poders i no pot ser que es considerin més democràtics que els representatius, que aquest és el perill. El perill de la democràcia directa és pensar-se referèndum és més democràtic que eleccions. No, són mecanismes diferents, maneres diferents d'arbitrar els interessos i entre totes sumades, ens porten en aquesta situació, diguem-ne, de millor representació dels interessos de totes. Bé, jo volia parlar, per ja anar-me adreçant ja cap al final, d'un mecanisme que se n'ha estat parlant últimament una mica. Hi ha un llibre que encara, malauradament, crec que no s'ha traduït al català, però sí al castellà, que es diu Contra les eleccions, de David van Rijbroek, que és un historiador flamenc, que parla una mica d'un tipus de democràcia que és, de fet, l'original atenenca, l'original d'Atenes, que era, com sabeu, l'Atenes clàssica, amb els problemes coneguts de l'Atenes clàssiques, l'esclavitud, la discriminació de la dona, la discriminació dels estrangers, per cert, els mateixos problemes que va tenir la democràcia jeffersoniana i la democràcia francesa revolucionària, excepte que França va abolir l'esclavitud, però la democràcia, diguem-ne, dels Estats Units no era més oberta que la d'Atenes, en aquest sentit, més tancada, de fet, perquè donava als propietaris un pes particular. Doncs bé, es basava en el sorteig de càrrecs públics entre ciutadans, mandats curts, no renovables, i que a més s'aplicaven als tres poders: magistrats, poder judicial, legislació i execució, amb algunes excepcions. Els generals, per exemple, no es triaven per sorteig, perquè s'entenia que amb alguns càrrecs calia una experiència. Però si un atenenc del segle V hagués sentit el doctor Pérez Muñoz dir jo no tinc una vaca a casa, vaig al súper, ell hagués dit perquè l'activitat política no és delegable. És, a diferència de totes les altres, o sigui, a mi algú em pot fer les sabates i a mi algú em pot munyir la vaca, però decidir com a ciutadà en això no ho puc delegar, no es pot representar. Per tant, aquesta era... I és més, en l'Atenes clàssica, un home, en aquest cas no era un home o una dona, era un home només era una persona completa si participava vivament, directament del procés electoral, perdó, del procés de sortejos i del procés de govern de la ciutat. I aquesta idea, que després es va repetir a l'edat mitjana en alguns llocs, molta més manipulació a les ciutats italianes, on més avançat va estar el tema era Florència, però també moltes ciutats, i a les ciutats de la Corona d'Aragó, amb moltíssima manipulació per part de les grans famílies de València, d'Igualada, de Barcelona, etc., que és el procediment, els que saben una mica més d'història els sonarà la insaculació, es posaven en un sac, en una bosseta, tots els noms i llavors es treien. El Consell de Cent, per exemple, funcionava per aquest sistema. Bé, aquesta idea és una idea radicalment democràtica, en el sentit que
tothom és igual de vàlid en el procés. Val? Llavors un dirà, home, però se n'ha de saber una mica per fer política. I això és cert, però també alguns em direu, però potser els diputats que tenim tampoc són els que més en saben de tot. Per què? Perquè al voltant del diputat i la diputada hi ha un aparell tècnic dins dels partits, dins del Parlament, dins del govern, en unes comissions, etc., que li donen el suport. Per què no es podria fer el mateix en la decisió política? I evidentment, com ja es deuen estar tenint en aquest moment al cap, tenim un cas molt clàssic, que són els jurats populars. I tota l'evidència empírica sobre els jurats populars demostren que la gent s'ho pren molt seriosament. Que la gent que va i participa en un jurat popular produeix decisions de la mateixa qualitat en quant a deliberació i en quant a examinar tot que produiria un jutge. I estem sempre d'acord? No. Són influenciables? Sí, com ho són els magistrats. No diem que sigui perfecte, però sabem per evidència que quan a les persones els diu ara vostès aquí durant 2 o 3 mesos sentiran totes les parts, aprendran molt només d'aquest cas, no es tornaran en grans experts de tot el dret, val? Però ho faran, doncs les persones rendeixen molt i ho fan molt bé. Què podria ser aquest model aplicat a la nostra democràcia actual? No? Podria servir o no? Doncs mirin, deixi'm que posi alguns exemples perquè vegin la potencialitat d'això. El Consell General del Poder Judicial és un òrgan enormement polititzat, que ha estat totalment incapaç d'acabar amb els grans problemes de la justícia espanyola, tant els pràctics, lentitud de la justícia, etc., com els més polítics, independència, etc. I és un organisme que està composat indirectament i per diferents fonts, al final, pel poder electe. Per vies indirectes, però pel poder electe. Doncs molt bé. Per què el Consell General del Poder Judicial no pot tenir unes certes normes de composició, per exemple, que hi hagi tanta representativitat d'homes com de dones com hi ha en la professió, que hi hagi un cert temps que les persones hagin d'haver estat en el seu càrrec, no? Com a jutges o com el que sigui, no? I es faci per sorteig. No són prou vàlids? La idea és que si una persona és prou vàlida com per ser jutge o jutgessa, bé que ha de poder participar en la governança, no? Potser seria una manera de despolititzar el Consell General del Poder Judicial. O un altre exemple, Catalunya és l'única comunitat autònoma de l'estat espanyol que des de 1979 no ha aconseguit aprovar una llei electoral. Funcionem amb el règim general de l'Estat i a més no s'ha actualitzat per població. En la qual cosa, una persona que viu a Tarragona, per exemple, com el doctor Pérez Moneo, el seu vot bàsicament compta la meitat d'una persona que viu a Lleida. Perquè això es presenta moltes vegades entre Barcelona i el Pirineu. No, és així. Una persona que viu a Batea, a la Terra Alta, que és tan rural com qualsevol lloc de Lleida, doncs el seu vot val la meitat, pràcticament una mica menys, que una persona que viu a qualsevol lloc de la província de Lleida. Bé, potser aquí una comissió ciutadana, triada per sorteig, amb un bon assessorament, que no tinguessin un partit ells per defensar i que no traguessin la calculadora i diguessin a veure quants escons perdo si em posen aquesta llei, a veure quants en guanyo, perquè això és el que ha paralitzat una llei electoral catalana, la calculadora. Cada vegada que s'ha fet una proposta, hem anat allà i diu, ui, ens en surten 10 menys. Ja està. Doncs, per exemple, és a dir, no parlo de mesures molt concretes d'abans que hi podrien haver. I ara ja, pels últims 5 minuts, ara ja la visió en gran, una visió potser del que podria arribar a ser. Jo penso que per acabar amb el buidat del que els parlava al principi de tot, el buidat de l'experiència democràtica, aquesta experiència cada cop més buida d'entusiasme, de confiança, de passió, d'afecte, de credibilitat, per evitar, per acabar amb aquest deteriorament de la democràcia, jo crec que la manera de lluitar-hi és fer que les persones tinguem tots una vivència democràtica més intensa.
Com es pot tenir una vivència democràtica més intensa? Es pot tenir amb una millor representació, una millor democràcia representativa, evidentment, es poden millorar les coses que ha explicat el doctor Pérez Moneo, es pot tenir també amb les mobilitzacions socials, les persones que hi han participat ho saben, allò et fa més part del sistema, participar en mobilitzacions socials, però també es pot tenir en democràcia directa, participativa, ben incardinada en el sistema, amb totes les traves i els problemes que hi ha, en els temes que hi siguin aptes, i també es pot tenir, jo crec, amb experiències personals elegides per sorteig de deliberació, ja sigui en jurats, ja sigui en comissions participatives per processos legislatius. Ara, somiïn amb mi. Ens podríem posar com a societat l'objectiu de que totes les ciutadanes i els ciutadans de Catalunya o d'on sigui, o d'Hongria, és igual, un cop cada 10 anys de mitjana tinguéssim una vivència intensa, deliberativa, equivalent a ser membre d'un jurat, equivalent a ser membre d'una comissió legislativa. Si arribéssim a aquest nivell de participació tan alta, no tindríem tots un enteniment molt més gran de la complexitat de la política, no tindríem tots una consciència molt més gran que la democràcia no és cosa d'ells, és cosa de tots. I no tindríem, en definitiva, aquest afecte, aquesta confiança, aquesta passió per la política molt més ficada en tots. Perquè jo, i amb això acabo, penso que si no és vivint-la, la democràcia, de mica en mica, se'ns va, com deia l'Stefan Rating, se'ns va difuminant. Si no la vivim, si no és una cosa real. I votar cada 4 anys ja està molt bé. De fet, aquí a Catalunya ja estaria bé votar cada 4 anys, votem bastant més a les eleccions d'aquí. Ja està molt bé, però no és una vivència intensa, apassionada, que ens fa conscients de la complexitat de la política, que ens posa davant de les contradiccions, davant de les tries, de les sessions, etc. Doncs bé, aquesta és una mica la meva, no sé si fórmula, però la meva proposta a pensar una democràcia viscuda i per tant més intensa. Enhorabona per 2 ponències excel·lents. Em quedo amb 2 frases, una del doctor Pérez Moneo, que diu que la raó per la qual la societat civil és feble és que la democràcia representativa funciona massa bé, i el doctor Baquer, que diu que el que ens cal perquè funcioni la societat civil és més vivència democràtica. Aquí en tenim l'ocasió d'una vivència democràtica, que és arreglem, no sé si el país o la democràcia, però tenim mitja hora per fer-ho. Aleshores, doncs, obro el torn d'intervencions dels membres del distingit públic. Marcelí, que no sé si tenim micròfon. I aquell senyor. Després vostè. Bueno, repassant una mica la història, a mi em sembla que la democràcia, el sufragi universal es va aconseguir per les lluites al carrer, bàsicament pel moviment obrer, com va estudiar, per exemple, l'historiador Thompson, anglès, les lluites de la classe obrera. Llavors, el problema jo que li veig és que això és inseparable de la lluita política. Els partits polítics defensen interessos de classe. En una societat desigual, llavors molt desigual, i com més desigual és aquesta societat, més opcions d'exercir el poder i de dominar tenen les classes superiors, riques, perquè posseixen els mitjans de comunicació, posseixen la cultura. A veure, jo sé que va haver un debat al principi de la televisió a Alemanya, va haver un debat entre un socialdemòcrata i un de la democràcia cristiana, no recordo els noms, que els dos estaven d'acord en una cosa, que el dia que no es concebia, a més això és real, el que no es concebia una democràcia amb televisions privades. I avui tenim televisions privades i això en diem democràcia quan estan confirmant l'opinió pública de la gent. La majoria de les televisions privades que pertanyen a unes determinades cadenes empresaris que defensen uns interessos econòmics
Vull dir que estan interrelacionats amb la política. I com se li pot dir amb això? Doncs democràcia. No obstant, és la que tenim. Sí que hi ha democràcia, però que jo penso, sense partir d'aquesta base, és que és impossible avançar. Llavors, perquè a més, democràcia de base, com es diu ara, ja bàsicament el que he dit, que si es parla de democràcia s'ha de tocar la qüestió i quan més desigualtat, menys democràcia hi ha, la desigualtat econòmica. Apleguem un parell d'intervencions potser i després passem al torn de paraula. Aquella senyora i després vostè. Bona tarda. Hi ha una cosa que he trobat a faltar en les dues exposicions, tot i que s'ha esmentat, em sembla una mica de passada, i que crec que és molt important com a mecanisme de control o per evitar desviacions o perversions de la democràcia, és el sistema de, han dit vostès, rendiment de comptes. Més que rendiment de comptes, jo diria control de la responsabilitat assumida per un polític. El que vull dir, jo ja sé que un programa polític necessita un temps per realitzar-se. No estic dient de donar pressa als polítics perquè acabin de complir els seus programes. Del que estic parlant és que quan un polític, sigui del color que sigui, del país que sigui, a nivell europeu també, promet que baixarà impostos i el primer que fa és pujar-los, a sant que aquest senyor no se li demana responsabilitats o se'l treu del seu lloc, senzillament. Perquè senzillament incompleix descaradament aquella promesa que ell ha fet i per la que ha guanyat vots. Estic parlant, no hi ha de corrupcions que van al judici, etc. Estic parlant, per exemple, en el cas Castro, que s'agafen els empresaris en el fet que es va firmar una clàusula clau que els va a favor i que hem de pagar milers d'euros. Castor volia dir. Estic parlant que diuen és que aquesta clàusula la va firmar. Qui la va firmar? El ministre o la ministressa tal. Per què en aquest ministre o en aquesta ministressa la deixem anar de rosites argumentant que és que això és habitual en aquests contractes? Per què no es demana responsabilitats? Crec que això és molt important. Aquesta senyora, de fet, li tocava a la senyora aquesta d'aquí. Sí, la senyora de gris. Bé, no sé si intervenir perquè les dues intervencions precedents diuen bastant el que pensava dir. És a dir, el fet que vivim en una societat desigual fa que el joc estigui totalment trucat i això és molt evident en la societat actual on els mitjans de comunicació tenen un poder molt gran i no només els mitjans de comunicació sinó també els lobbies. I això és una realitat, vull dir, ja sigui imposant clàusules com aquesta del Castor, efectivament, que pagarem nosaltres durant 30 anys, crec que a través de la factura del gas. Però vull dir que la qüestió aquesta de les televisions privades, el fet que això que deia la senyora, que els programes es presenten uns programes electorals i després com si no hi haguessin sigut. Vull dir, home, o sigui, tot plegat és un joc tan confós que no és estrany que hi hagi molta desafecció i més que n'hi haurà perquè realment el que sí es constata és que vivim en una societat enormement complexa, tant pels moviments de persones en el món, com pels moviments de capitals, com per la importància del capital especulatiu en respecte al capital productiu, que és, allò, les proporcions són estratosfèriques pel que fa al capital especulatiu. Tot això és extremament complexa i no parlo ja de la importància de les noves tecnologies i les qüestions com la robotització, etc. Potser aturem aquí aquest primer torn d'intervencions, mitjans i accountability, ¿no? Pues muchas gracias por las intervenciones. Al final yo creo que el interés
no sé si tengo que hacer algo. ¿Tengo que hacer algo? Ah, vale. O sea, soy yo. Sí que tengo que hacer algo. Bueno, que la satisfacción con las intervenciones que hacemos viene sobre todo por la calidad de las preguntas que hacen. En este sentido yo me voy muy satisfecho. Son preguntas difíciles y por lo tanto entre las preguntas difíciles normalmente hay malas respuestas. Lo lamento, yo intentaré hacerlo lo mejor que pueda. Claro, el problema es que hablamos de democracia como si fuera un concepto unívoco y sin embargo hay muchas maneras de entender qué es la democracia y por lo tanto tendríamos que hacer un primer gran esfuerzo por ponernos de acuerdo. De hecho, yo creo que han podido percibir cómo la idea de fondo que pueda haber en la posición que ha mantenido el doctor Baqué y la mía no nacía del mismo fundamento, ¿no? Una democracia representativa es de signo liberal, una democracia participativa, una democracia deliberativa es de signo republicano. El fundamento de unas teorías y de las otras son distintos. Partimos, y no es porque yo sea el defensor de la democracia representativa y él sea el defensor de la democracia deliberativa, pero simplemente son dos sistemas y dos formas de articular el gobierno que parten, por ejemplo, de dos conceptos de libertad diferentes. Y claro, cada uno de ellos satisface la aspiración de libertad que lo fundamenta. En el caso de la democracia representativa, la no interferencia. En el caso de la democracia deliberativa o participativa, la no dominación. En un caso es que no me molesten y en el otro caso es que yo tengo que ser dueño de las decisiones colectivas, que es lo que me permite ser más libre. Claro, si no nos ponemos de acuerdo sobre qué vamos a hablar y cómo lo vamos a hacer y empezamos a establecer debates cruzados, no nos entenderemos. Pero en cualquier caso, si partimos, y yo, si te parece, hablo desde la idea de una democracia representativa o de corte liberal, claro, los intereses de clase bueno, para empezar, fíjense qué inteligente, entre comillas, o qué resistencia ha demostrado la técnica representativa, que cuando se plantean el movimiento obrero, lo que hace es simplemente ensanchar la base, ¿no? Universaliza el sufragio, pero mantiene la idea de la representación y no la sustituye por otras formas de relación con el poder. ¿Por qué? Porque era la manera que pensaban los liberales que podrían mantenerse, ¿no?, con el control de la estructura a través de la representación. Pero los intereses de clase y contradictorios forman parte de la esencia de la democracia. Y yo no llevo tanto tiempo estudiando la democracia como para saber todas las posibles teorías que haya habido, pero tengo la sensación que es la que mejor respuesta puede dar a cómo conciliar los intereses. ¿Por qué? Porque desde un punto de vista muy procedimental, la democracia permite llegar a acuerdos. Y lo vamos complicando poniendo contenidos materiales sustantivos que se tienen que mantener para garantizar el acuerdo en las reglas del juego. Pero la base de la democracia no es conseguir un resultado homogéneo, sino al contrario, es partir del relativismo, de la asunción que ninguna de las partes tiene por qué tener un resultado porque no existe una verdad absoluta a la que se pueda llegar a través de la discusión, y mantenemos el cómo vamos a ir resolviendo, cómo vamos a ir articulando esos conflictos de clase. Y por lo tanto, solo la democracia no va a solucionar los problemas, pero también es cierto que la democracia facilita, gracias a la incorporación de más personas, esa lucha por la desigualdad. Claro, dentro de esos contenidos sustantivos, pues podríamos hacer referencia a prevenciones respecto de los medios de comunicación, capacidad incluso de que desde los poderes públicos se condicione, ¿no?, o se pueda intervenir en estos elementos. Pero claro, si nosotros hablamos de la organización del sistema político, tampoco podemos ocultar que hay problemas que van más allá del propio sistema político interno de un país, ¿no? Y yo creo que la intervención de la última persona que ha hablado iba, o por lo menos yo veía una inferencia en este sentido, que es que cada vez hay más decisiones que no tomamos en nuestro marco político de referencia, sino que vienen producto de la interrelación, de la internacionalización de determinados asuntos internos, ¿no? Por ejemplo, los asuntos económicos, y por lo tanto hay que proyectar determinados mecanismos de los que estábamos viendo, tanto participativos como representativos, a la toma de decisiones para frenar el abuso económico, para contraponer, ¿no?, política, o sea, para hacer llegar la política, ya bien sea representativa, bien sea directa, a los ámbitos donde se toman las decisiones para embridar ese tipo de situaciones.
El problema de la rendición de cuentas y de la responsabilidad, ¿cómo se controlan? Pues claro, aquí tenemos distintos mecanismos en los que tenemos distintos actores, porque tenemos que ver de qué manera podemos ventilar decisiones que se adoptan desde el punto de vista del Ejecutivo o las decisiones que se toman desde el punto de vista del Legislativo. ¿Por qué? Porque los mecanismos de rendición de cuentas son diferentes. ¿Y por qué? Porque responden a distintos valores o a distintos principios de referencia. El sistema de elecciones es un mecanismo de rendición de cuentas muy poco fino, o por lo menos tal y como lo tenemos en España y por extensión en Cataluña, dado que no tenemos una ley electoral propia. Porque no nos permiten identificar a nuestros diputados. Tenemos una lista, pues en Barcelona creo que hay 85 diputados en el Parlamento de Cataluña por la circunscripción de Barcelona, ¿no? Directamente, que es una lista enorme en la que me es igual lo que yo vaya a votar o no, que ya sabemos que los principales partidos políticos van a obtener unos puestos seguros, ¿no? Por lo tanto, como sistema electoral tenemos mecanismos poco afinados para exigir responsabilidad a nuestros representantes, pero sí podemos exigir responsabilidad a los partidos políticos, y el sistema de partidos en España y en Cataluña estamos viendo cómo está siendo muy dinámico, y precisamente porque está permitiendo rendir cuentas. Claro, lo que pasa es que es muy insatisfactorio que tengamos que esperar a la siguiente convocatoria electoral para hacer esto. Pero después, en el marco del Ejecutivo, tenemos otros mecanismos que incluso podemos ventilar a través del sistema parlamentario. En Andalucía han establecido la posibilidad de que los ciudadanos directamente eleven preguntas al gobierno que los grupos parlamentarios puedan hacer suyas y plantearlas. Y obviamente la falta de eficacia de este elemento ha hecho que haya sido muy poco utilizado. Pero después también, al mismo tiempo, yo creo que tenemos un problema que es doble. Tenemos un electorado que puede ser inocente y que le pueden estar manipulando, ¿no? Cuando alguien hace la promesa política de que voy a bajar los impuestos, deberíamos tener una sociedad que diga, bueno, ¿y entonces qué va a dejar de pagar? ¿No? Porque si usted recibe menos dinero, tiene que dejar de pagar algo. Y si usted me está diciendo que va a bajar los impuestos y va a hacer más cosas, me tiene que explicar cómo lo hago, lo tiene que hacer, ¿no? Falta también esa parte del debate. Y no estoy diciendo que los electores seamos tontos, pero quiero decir que a veces podemos pecar de inocentes si no establecemos unos mecanismos, ¿no?, de pregunta a los políticos que nos hacen unas promesas que son difíciles de creer a veces, ¿no? Bueno, sé que és muy insatisfactorio, però és el mejor que se me ocurre en este moment. Molt bé. Jo també estic d'acord en que les preguntes són bones i van al nucli dur dels problemes. Començo pel que parlaré de desigualtat, de responsabilitat i de complexitat. Jo crec que la desigualtat és un càncer als processos democràtics i a les democràcies, no? I que les societats que s'arriba a graus molt alts de desigualtat, és difícil que els mecanismes democràtics funcionin bé. Jo crec, per exemple, que el fet que als Estats Units hi hagi, amb molt poques excepcions, calgui ser milionari per ser senador, és un problema democràtic. I Barack Obama era l'excepció, però vaja, bàsicament és una regla d'or que per ser senador s'ha de ser milionari. A més, no és mal vist això, no? Donald Trump podia anar fardant de que ell se la podia pagar ell mateix la campanya primària, no? I això és, com a visió, soc una persona independent, no? Jo no em dec a ningú, i per tant podria haver-hi algun argument, jo el trobo nefast, però podria haver-hi arguments que ens portessin cap aquí. Jo penso que és a llarg termini és molt difícil imaginar que una societat amb els nivells de desigualtat que hi havia al segle XVII o XVIII pugui funcionar democràticament molt de temps sense que hi hagi alguna mena d'esclat. I per tant, de fet ho penso jo i ho va pensar la democràcia cristiana i ho va pensar la socialdemocràcia i ho van pensar els liberals i ho van pensar molts grups a Europa, no? Que si no hi havia un millor repartiment de les possibilitats econòmiques era molt difícil que les possibilitats polítiques fossin iguals. Per tant,
no hi ha contradicció, jo estic molt d'acord amb el que vostès han dit. No pot ser que mantinguem aquesta trajectòria actual de cada cop més desigualtats i esperem que això no afecti la qualitat de la nostra democràcia. També caldrà preguntar-se per què els partits han sigut tan dolents en la representació d'alguns interessos, no? En particular. Això també és veritat. L'altre tema que s'ha parlat és la responsabilitat. I s'ha de diferenciar entre responsabilitats penals i responsabilitats polítiques, perquè si no es fa així, llavors les persones no governarien en llibertat, no? I això no està bé. Però jo els volia donar un exemple d'un projecte que nosaltres hem donat suport, que jo crec que és una manera interessant de fer servir els mecanismes de la democràcia. A la República Txeca es vota per llistes regionals. Són llistes tancades però no bloquejades. És a dir, un no pot afegir noms en aquestes llistes, però sí que pot marcar amb una creu candidats perquè vagin més amunt de la llista. Això què vol dir? Vol dir que bàsicament es vota per partits, però que hi ha un petit element que els votants poden castigar o afavorir a candidats i fer-ho més probable que surtin. Doncs amb aquesta petita escletxa hi va haver una coalició que es diu la Reconstrucció de l'Estat, que va posar una sèrie de mesures de tota mena de transparència internacional, de grups de societat civil, etc., que van posar junts un programa, diguem-ne, per fer de la República Txeca un país menys corrupte i més transparent. Eren 9 àmbits diferents d'actuació, des del finançament dels partits fins a les lleis d'obra pública, com es feien mecanismes de control, en fi, coses bastant complexes, però el que feien van anar a cada una i cada un dels candidats de cada un dels partits i els van dir: vostè es compromet a recolzar com a mínim 7 d'aquestes 9 mesures al Parlament, sí o no? Els que van dir que sí i els que van dir que no, ells se'ls van apuntar, o els que no van respondre o van dir que no van respondre, i llavors van enviar una carta a cada elector de cada regió i li van dir: mirin, de les llistes que vostè rebrà, sàpiga que els que s'han compromès amb aquestes mesures són aquests. Llavors, per començar, en els següents 4 anys han tingut molta més capacitat de pressionar aquests diputats i dir: escolta, i per què no estàs votant aquesta modificació de la llei de finançament de partits o de la llei que sigui? I segona, en arribar a les següents eleccions, el primer que fan és: tots aquests van dir que ho farien, doncs aquest i aquesta no han votat allò que van dir que votarien. És un mecanisme molt directe de rendició de comptes. Llavors, sí, és la votant o el votant a qui ha d'anar allà i dir: val, doncs ja veig que aquesta persona no ha fet cas, no ha fet allò que diria que faria, però m'és igual, la voto igualment perquè m'agrada més per altres coses, o no, la castigo i no la voto. I per últim, el tema de la complexitat. Clar, un dels problemes enormes de la política és, que esmentava el doctor Pérez Moneo, és la complexitat, és que hi ha moltes coses que no es poden fer per problemes estructurals, etc. I costa molt d'entendre. Jo recomano a Daniel Innerarity, que és un filòsof polític basc i que té un llibre recent i molt ben incardinat amb la situació actual, que parla de la política, està en castellà, política en tiempos de indignación. I ell, la seva tesi principal és que la complexitat, la interrelació de les coses fa molt difícil que aquesta relació directa entre tu em vas dir que baixaries impostos, ara els baixo, canvio i ja està, les coses van tal com jo havia previst, s'hagi convertit en molt més complexa que això. I la solució, per mi, passa en part perquè les persones que votem tinguem una vivència més gran d'aquesta complexitat. Per això jo dic que crec que si tots participessin en processos deliberatius entendríem molt millor, una, la complexitat i la dificultat de fer tries, i dos, i que tanmateix hi ha tries a fer i hi ha comptes a rendir, perquè un pren decisions, un arriba a conclusions, i que, per tant, si algú diu que no he pogut fer res més, això quasi mai és veritat. Altra cosa és que, si haguessis fet altres coses, les conseqüències haguessin pogut ser molt pitjors o el que sigui. Per tant, hem d'aprendre a viure en aquesta democràcia en temps de complexitat, però jo crec que no hem de renunciar
a, dins d'aquesta complexitat, seguir exercint com a ciutadans democràtics. Jo crec que no podem dir, bueno, doncs, massa complicat, que no m'atabalin, però que no em facin pagar impostos, que és una mica la solució que han agafat moltes persones en la democràcia nord-americana i bueno, estem anant a parar on estem anant a parar allà, no? I crec que s'ha d'aprendre d'aquestes coses, que voler simplificar a vegades és la solució Marine Le Pen, no? Marine Le Pen és molt fàcil d'entendre el que diu, però clar, s'ha d'anar en compte si on vol tenir totes les conseqüències que això tindrà per els drets de les persones, per la Unió Europea i per totes aquestes altres coses. Nosaltres fem segon torn d'intervencions. Primer vostè, després vostè, no? Hi havia demanat la paraula o no? Havia aixecat la mà? Doncs no. Vostè, després la senyora i després tu. Sí. Aviam si ens dona temps. ¿Sí? Ahora sí. Me parece que el tema es democracia representativa. Creo que es el tema. Me parece que el tema es que tenemos una democracia representativa imperfecta. Es imperfecta porque en este momento la democracia representativa no representa al pueblo. Ni siquiera representa, como se ha dicho, alguien ha dicho, a las clases sociales. Ha llegado a un extremo en que los partidos se representan a sí mismos. O sea, esta es mi opinión. Y si dejamos en manos de los partidos una reforma de la ley electoral, nunca llegará, porque funcionará siempre la maquinita. Entonces, este puede ser un sistema de referéndum, porque los partidos nunca harán nada. Se están representando a sí mismos. Este es el ejemplo más claro que en este tema se están representando a sí mismos. Otro tema. Yo tengo un escrito que en principio era casi en broma, que coincide con lo del señor Jordi Baquer. Y yo decía que pocos saben, pero el señor Baquer sí que lo sabe porque es especialista, que en Atenas se hacía por sorteo, porque se consideraba que los dioses ya repartirían la sabiduría entre los sorteados. Y yo decía, vale lo mismo el voto de Einstein que el de Belén Esteban, porque realmente hoy día pues, no estamos demostrando que sea un sistema mejor, este sistema tan sofisticado. Uno de los problemas, indudablemente, es el de las listas cerradas. Estoy de acuerdo con esta broma mía, que veo que el señor Jordi Baquer no lo ha dicho en broma. Y esto, la verdad es que me ha llenado de satisfacción, porque yo era una cosa que lo decía casi en broma. Nada más. Hola, bona tarda. La democràcia representativa està còmoda amb el que passa a Catalunya? Que nosaltres ja ens hem ventilat tots aquests que són els partits antics i que els hem perdut confiança. Han tingut un buidatge absolut per nosaltres, Convergències, Unions, Pujols, però PSOEs, PPs, aquí són minoritaris. Veu que nosaltres hem fet net? Però amb tot i això ens hem de menjar majories absolutes de PPs i PSOEs, perquè com diu el senyor Pérez Moneo, aquí no tanto, pero en el resto de España, pues mira, se va votando a esta colla, que són uns lladres absoluts, no de l'any 92, no, actuals, i aquí ens els mengem amb patates amb majoria absoluta. És una disfunció democràtica total, però no preocupa ningú això. Hem de fer què? Elevar la voz a una pregunta al gobierno, es que el electorado no sabe la complejidad. Sí, home, sí que sabem de la complejidad. De les interrelacions dels temes en tenim el nas ple, ho sabem perfectament i sabem perfectament també, com diu el senyor, que els partits treballen per al nucli, per al cos, per al... com en diuen això? L'equip, no, sí, però ara l'aparell. Treballen per l'aparell.
Se'ls veu d'una hora lluny. Mirin, si les coses són tan complexes, a vegades fan cop de volants que fins i tot Europa els ha de corregir. Per exemple, me'n recordo dels projectes de les energies sostenibles. El Sòria o qui sigui diu, bueno, pleguem. Tothom penjat i ara Europa què diu? Que ho varen entendre al revés? No, home, no que ho varen entendre al revés. Fan el que els hi sembla segons els convé. I si us plau, no els vull ofendre, però jo me'n vaig una mica decepcionada perquè per l'edat que tenen els trobo teòrics i que no toquen de peus a terra. A Catalunya la consciència política és brutal. Tenim unes ganes de votar que n'estem fins a les orelles de sentir discursos moderats i de complexitat, no hem de ser innocents, poder n'hem d'aprendre, la democràcia és una cosa que ens va arribant, però si ho portem mamant-ho, rumiant-ho, discutint-ho i vivint-ho, em sembla que fa segles. Però si nosaltres tenim consciència d'estat de fa segles, com volen que haguem d'aguantar aquestes intervencions tan teòriques? I com que sé que fan classes, doncs, i tinc l'edat que tinc, que podrien ser els meus fills, m'agradaria que toquessin més de peus a terra, si us plau. Gràcies. Jo voldria fer referència, més que res, un tema més marginal, que és el mecanisme electoral, que potser ha apuntat més bé, o al principi el professor Moneo. O sigui, estem al segle XXI, tenim unes tecnologies que permeten fer el que es vulgui. Es podria votar cada dia mils de milions de persones i tenir un vot simultani. Hi ha uns cibersistemes de seguretat que de vegades se salten, els hackers o per el que sigui, però realment dona la sensació que el mercat de valors de les bosses, avui mateix es veia les bosses, durant 4 dies han estat pujant anunciant la pujada de Macron en el poder de França, no? Com a presidència. Avui han baixat una miqueta perquè havien passat una mica d'un poble. No? Vull dir, el poder econòmic, evidentment, ja sigui pel petit accionista de la Telefòric o per un grup inversor important, dona la sensació que s'adalanta al tema polític. Llavors jo els dic, senyors de la política, actualitzem els sistemes, la justícia és lenta, la política també és lenta. Potser això és més reflexiu, és millor a la llarga, no ho sé. 4 anys és poc o és molt per un mandat, 7 anys com els presidents d'algunes repúbliques, no ho sé, però dona la sensació que el tema Suïssa que heu parlat vosaltres, amb aquests referèndums o consultes quasi setmanals o 3 o 4 cops al mes, sembla més directe, sembla que doni una idea més representativa d'una democràcia més utòpica i més ideal. Simplement això. Em sap greu, però hem d'aturar-ho aquí perquè se'ns acaba el temps. No vull abusar novament de la Jorina Prats, que tinc el costum de fer, el mal costum. Si la Jordina diu que sí, aquí jo, evidentment, també dic que sí. El senyor Baquer, jo li vull preguntar una cosa que coneix molt bé Europa. Quina diferència hi hauria davant d'un bon estat, d'un bon bressol, de bon país? Suïssa és una confederació helvètica. Els Estats Units és un estat federal. Quina diferència hi ha amb les bases de convivència entre confederació i federació d'aquests països? Per unes bases de convivència davant d'un referèndum. Perdó, el que estàvem dient, Ja està. Las preguntas son cada vez más difíciles. Si hacemos una tercera ronda van a ser realmente complicadas. De hecho, sí, yo estoy de acuerdo con la crítica al exceso partitocrático de nuestro sistema representativo. Claro, este es uno de los problemas que tenemos, en el que los partidos se representan a sí mismos, están colonizando espacios y por lo tanto hay que hacer un esfuerzo, ¿no? Como el domador con el león, de colocarlos en su sitio, que es el de la representación política, y evitar que vayan más allá y que terminen repartiéndose con cotas proporcionales los distintos espacios que haya en la administración, administración de la administración de justicia, etc. Lo que pasa es que yo hay una parte que no sé si estaría de acuerdo, en el sentido de que si la reforma pasa por los partidos no llegarán, porque los partidos en el fondo necesitan una sintonía con los ciudadanos, porque nosotros los votamos.
bueno, si no los votamos no estarían allí porque no son solo estructurales, sino que tienden a desaparecer. Y de hecho acabamos de cerrar Unió Democràtica de Cataluña, ¿no? En el que se ha visto que esto puede ocurrir en el momento en el que se produce esta falta de sintonía con los distintos proyectos. Y yo afirmaba, la democracia representativa tiene como fundamento el sistema representativo, la elección, que es la clave en la que se basa el sistema, pero no deja de lado todo un batallón de derechos fundamentales, de participación política, dado que la participación política en la democracia representativa no solo se centra en el voto. Este es el principal mecanismo, pero no es el único. Y a través del ejercicio del derecho de asociación, del derecho de manifestación, del derecho de reunión, de los derechos de petición, etcétera, se puede intentar establecer un diálogo con las personas que van a tomar las decisiones en los órganos representativos. Y a veces funciona y a veces no, porque la base del sistema representativo existe en esa delegación y ese excesivo poder está haciendo que no funcione. Por eso hace falta hacer un replanteamiento e introducir elementos que quiten ese poder de manos de las oligarquías. Sistemas electorales con voto preferencial que hacen que la determinación de quién va a entrar en el Parlamento siga estando en manos de los partidos políticos, porque cierta necesidad tenemos de partidos políticos como agregaciones de intereses, pero que dejes un espacio a la ciudadanía para que dentro de los candidatos que haya puedas establecer un orden. Y de nuevo, una sociedad fuerte puede permitir, ¿no?, ese incremento de participación, esa depuración en la responsabilidad. Pero tiene que producirse una cooperación, porque si no, ¿qué es lo que va a ocurrir? Que si dejamos espacios a los partidos políticos, los van a colonizar y va a llegar un momento que la sociedad civil tenemos que tener, ¿no?, esa prevención de que, ojo, que los espacios que estemos dejando a los partidos políticos los van a colonizar los partidos políticos y a veces necesitamos que se mantengan, ¿no? Y en ese sentido también comparto, no sé si comparto o no, pero creo que esa idea del sorteo que podía aparecer, que ya se está haciendo en nuestro sistema político, la clave del sistema electoral, de las garantías del sistema electoral, una de las piezas clave, que es la Junta Electoral Central, se elige por sorteo a los magistrados del Tribunal Supremo que forman parte de la misma y nadie se ha rasgado las vestiduras. Pero partía de una concepción que era la posición igual de todos los ciudadanos, una misma formación, un mismo interés político. Y hasta que nos rompamos con esas desigualdades que se producen en la sociedad, el resultado que vamos a obtener no es el mismo. Por lo tanto, es un aliciente para seguir persistiendo en esa elevación de la calidad, ya no solo de la representación por el lado de los políticos, sino también de la ciudadanía, una preocupación en la educación, ¿no? O sea, las experiencias de participación tienen que empezar por la educación. Tienen que empezar, bueno, y de hecho el constitucionalismo se lo tomaba tan en serio que la primera Constitución española incluso se planteaba esa necesidad de catecismos constitucionales para que la ciudadanía tuviera experiencias de vivencias democráticas del siglo XIX y de experiencias constitucionales. ¿La democracia representativa está cómoda con lo que ocurre en Cataluña? Sí y no. O sea, la democracia representativa está bastante cómoda y lo estamos viendo por los partidos políticos y las coaliciones que se presentan y que están gobernando, que parece que están satisfechas, y después es cierto que una gran parte de la sociedad catalana está legítimamente muy insatisfecha porque su expectativa política no se está consolidando, ¿no? Pero yo creo que hay una multiplicidad de identidades y, por lo tanto, ante esa pregunta, que no es una pregunta nada sencilla no es nada sencilla de responder, yo creo que hay una respuesta que es plural y que también es compleja. Sí, la democracia representativa está muy cómoda en Cataluña. ¿Por qué? Porque este puede ser uno de los ejemplos de decisiones complicadas que una apelación directa puede dar una respuesta que va a ser clara, pero que no tiene por qué ser la mejor respuesta posible, ¿no? Porque hay paradojas de cómo se formulan las preguntas, de cómo se ordenan las distintas preferencias. Desde la asepsia de la academia, que permite no tener unos discursos muy apasionados en temas políticos, pues se puede plantear que a lo mejor hay maneras de articular que dé satisfacción a la expresión de las
legítimas aspiraciones de parte de la sociedad y al mismo tiempo encontrar una solución que satisfaga al mayor número de personas posibles en vez de lo contrario, de conseguir la maximización del descontento. Y es cierto que el siglo XXI nos aporta aportes tecnológicos, ¿no? Y bueno, hay aportes tecnológicos que pueden favorecer determinados elementos y hay otros que, bueno, estos son como los guisos, ¿no? A veces hace falta que haga chup chup y que es la manera de que el guiso quede consistente y a veces lo tienes que hacer en 3 segundos en el microondas, ¿no? Pero también los resultados a veces dependen, ¿no? Pues a mí que la justicia sea pausada y tenga ritmos, no estoy defendiendo que tenga que ser lenta, me parece que es una garantía de funcionamiento. Que determinados procesos de toma de decisiones sean pausados, sosegados y sigan un proceso, me parece que también es una garantía en el procedimiento. Que otras cosas sean lentas, no, eso no es aceptable. Pero lo que me da miedo es que la tecnología lo que hace es que rompe una de las reglas de la democracia, que es la igualdad. Dado que la tecnología, y estoy poniendo una broma, pero con todas las críticas que se han hecho a los sistemas electrónicos de votación en las últimas elecciones, lo que hace es que facilita que la corrupción del sistema esté solo en manos de unos pocos, mientras que no algo tan fácil como contar bolas blancas y bolas negras está al alcance de todos. Pero esa es, yo a lo mejor es que soy un poco reaccionario con estas cosas de la tecnología. Gràcies. A veure, potser començant ràpid amb Suïssa, no? Suïssa és un país on es vota constantment en referèndums i on el govern és bastant irrellevant i el sistema de rendició de comptes és un desastre perquè quasi que les eleccions guanyi qui guanyi, perdi qui perdi, acaba sent el govern pràcticament el mateix i això jo ho trobo horrible perquè mai... Estan molt contents, una fórmula d'or. Sí, ells estan sí, però jo ho trobo horrible en el sentit de que no hi ha una alternança, no es pot parlar d'alternança en el poder a Suïssa, no? Hi ha sempre sempre hi ha d'haver unes coalicions, unes supercoalicions, sempre hi ha d'haver uns equilibris comunitaris, no? A més és un país molt marcat pel tema confederal i pel tema comunitari, no oblidem-ho, i per tant això crec que és un sistema que als suïssos els funciona, però és un sistema difícilment exportable. Això vull dir que no és que no digui que no funciona, és que no el vull idealitzar, perquè no sé jo fins a quin punt en altres societats això seria... I a més ha permès, per exemple, que el país s'hagi convertit en la gran rentadora de diner negre del món, i per això cap polític suís mai ha pagat. I això sí que, diguem-ne, jo no estaria molt orgullós que el meu país hi hagués els diners de tots els dictadors del món. Vull dir que hi ha coses que funcionen molt bé a Suïssa i que no sé jo si funcionarien a tot arreu. Dit això, és obvi que la gent ho diu, no? Per què puc votar per Eurovision immediatament i no puc votar per decisions que m'afecten molt més directament? Bueno, perquè jo crec que la decisió política no és només el vot, no és només sí o no tota l'estona. Hi ha totes transaccions i s'han d'anar seguint. I si arribéssim al punt en què es anés votant sí o no, les possibilitats de manipulació serien infinites, serien enormes. I que, per tant, si es vol arribar aquí, hi ha molts passos pel mig. Dit això, jo també soc dels que penso que és increïble que els governs facin servir la tecnologia per espiar el que tenim en el nostre mòbil i en canvi no la facin servir per entendre millor el que pensem, etc., només quan volen guanyar l'elecció. Per tant, hi ha fórmules tecnològiques que ens haurien de permetre. Però no és la tecnologia el que ens salvarà. El que ens salvarà és com conceptualitzem la democràcia perquè això pugui funcionar sense que ens perdem coses pel camí. Després la tecnologia ja està. Ja la farem que ens faci el que sigui. Que apretar un botó o el que sigui, doncs ens en sortim. Bé. Sobre el cas català que ens deien al fons, jo crec que la meva anàlisi és que és un cas de fallida, no sé si de fallida, però en tot cas és un cas que no està resolt, no és un cas que diguem ja està i ja ho podem deixar córrer.
però és que no crec que ningú, bueno, potser alguna gent a Madrid fa veure que ja està resolt, però no, crec que tothom que tingui una mica de consciència sap que no, sap que hi ha unes aspiracions que no han aconseguit tenir la via diguem-ne, la via d'entrada en la institucionalitat i no, vaja, jo no crec que amb el marc actual i amb la trajectòria actual no crec que se'ls estigui donant resposta. Per moltes coses, i jo crec que va més enllà de la democràcia representativa, va també sobre la idea que es té de per què serveix la Constitució, també va sobre, entenc jo, coses que s'han parlat abans, com la llei electoral i com sobrerepresentar i no sobrerepresentar algunes opinions, coses sobre partits, és a dir, que jo potser no, jo crec que el doctor Pérez Moneo és una mica més optimista sobre el bé que està funcionant la democràcia representativa, però en tot cas, en aquest cas, crec que no hi ha hagut una solució institucional ni estem a prop de que n'hi hagi. No crec que encara hi ha tenim per davant uns quants episodis en els quals per una banda o per una altra això haurà de tenir un recorregut, que per cert hi ha una deriva que a mi no m'agrada gens, que és la judicial, no? El fer servir el poder judicial per resoldre conflictes polítics, que jo trobo que per exemple és una altra disfunció i per tant no vull entrar molt en aquest tema, és un tema molt més complex, el tema de la judicialització de la política i la politització de la justícia, però també és una altra derivada molt problemàtica. Avui mateix, penso que era avui, que la presidenta del Parlament anava a declarar, i que la presidenta d'un Parlament autonòmic vagi a declarar davant d'un jutge, no sé jo si és la manera de dirimir els conflictes, jo diria que no. Bé, per últim, els partits, i parlar malament dels partits tots ens hi apuntem, jo també, però jo crec que cal anar en compte una mica també amb l'antipolítica. I amb la idea, a veure, nosaltres, s'ha posat l'exemple a Catalunya. A Catalunya hi ha hagut una revolució en el sistema de partits, i a Espanya també. Vull dir, s'ha passat d'un sistema de 2 partits que comptaven a un sistema de 4, i Déu-n'hi-do el canvi que hi ha hagut. Vostè deia majories absolutes, les majories absolutes ara per tenir una majoria absoluta se n'han de posar d'acord 2 o 3. Fins fa 4 dies amb un sol partit n'hi havia prou. Per tant, i de fet de les poques coses que es posen d'acord ràpid és amb el tema Catalunya, amb quasi totes les altres triguen bastant més en posar-se d'acord. Per tant, no estem en aquest món de les majories absolutes i de tot això, estem en un món que ha canviat. Tenim una tendència que funciona molt bé a dir que els polítics ho fan malament i sobretot que els partits ho fan molt malament. Això és bo, hem de ser molt crítics i molt exigents, però també hem de vigilar, perquè ha donat lloc a coses absolutament extravagants. Quan la presidenta de Castilla-La Manxa proposa que els parlamentaris no cobrin, hi ha gent que li sembla bé. Això ho trobo tremendo. Això què vol dir? Que jo he de tenir propietats i terres per poder ser parlamentari? Ho trobo desastrós. Quan entren a l'Ajuntament de Barcelona una sèrie de regidors i una alcaldessa que diuen no, aquí es cobra massa i jo vull cobrar molt poc, jo no vull que l'alcaldessa de Barcelona cobri el que cobra un director de sucursal de la Caixa. Entre altres coses perquè la disrupció en la seva vida és brutal pel fet de ser alcaldessa. I com a mínim vull que no s'hagi de pensar si té diners per un cangur o no. Llavors, hem arribat a un punt en què el discurs fàcil ens està portant a solucions molt regressives. Pagar molt poc als polítics no és una cosa progressista, és una cosa regressiva. Per què vol dir? O bé que serà gent rica, que és el que passa als Estats Units. Als Estats Units els paga molt poc als polítics. És una de les raons per les quals els milionaris són els que hi van. I l'altra cosa que està passant, i l'altra cosa que ens passarà és que traurem de la possibilitat del marc polític a moltes persones que altrament podrien ser perfectament vàlides. No perquè tinguin aspiracions econòmiques, però perquè volen viure una vida en família, digna, etc. Bé, i només hi ha l'últim apunt, que ja sé que hem de marxar. Lo de la democràcia per sorteig i que tots som igual de vàlids en el sistema democràtic no ho dic gens en broma, gens.
Jo crec que si una persona pot seure en un jurat i decidir si un és innocent o culpable i per tant va a la garjola o no, si pot decidir això, també pot seure i passar-se 3 setmanes estudiant-se un pla urbanístic de dalt a baix i dir si li sembla que és un bon pla o dolent. Evidentment, el que no crec és que des de casa seva, llegint-se el pla en 5 minuts, pugui votar i decidir sobre el pla urbanístic sense fer tota l'altra resta del procés. És a dir, i també la Belén Esteban, per entendre'ns. També crec que la Belén Esteban, si la poses 3 setmanes en aquell d'allò, la seva veu ha de comptar tant com la del catedràtic d'Economia. Evidentment, posant-la en context i donant-li eines i tal. Per tant, sí que crec que la democràcia, el principi radicalment democràtic, és pensar que sí, que tots i totes tenim una veu que compta. No només els que en saben molt o només els que tenen molts recursos o tot això. És que la pregunta de la senyora sobre la confederació... Sí, és massa complicat. De veritat, no m'hi... Si em deixa un correu ja li contestaré. Sí. No, això són les comunitats, després hi ha els cantons. És que és més complex. Les comunitats són els que parlen italià, els que parlen alemany, per això dic que és més complicat que això. El tema d'Eurovisió... En parlarem una altra ocasió, és un tema complex. De fet, vam fer una conferència sobre el cas suís, parlant de secessió... Sobre Eurovisió només volia dir que jo he sentit dir que la raó per la qual va guanyar el Brexit al Regne Unit era que molta gent pensava que votava sobre la sortida d'Eurovisió. I ara tenen l'inconvenient que han marxat de la Unió Europea però segueixen havent-se d'empassar a Eurovisió. És una frustració molt gran al poble britànic. Bromes a part, agraeixo moltíssim la intervenció als dos doctors eminents, ho repeteixo, ja us ho hem demostrat amb la mà llevada, com diuen els francesos. Jo els emplaço a tots i als ponents també al següent acte d'aquest cicle, que és el dia 12 de juny, dilluns, que parlarem de les experiències conegudes, que diu el títol, amb certa ironia, les experiències conegudes de reformisme democràtic a Espanya, amb dos ponents que són també molt qualificats per parlar-ne, que són l'Arnau Monterde, que és de Decidim Barcelona, i l'Ismael Penya, que és professor de Ciències Polítiques a UOC. Moltes gràcies per tothom i bon discurs. Gràcies.